Hem escoltat dues visions, la Federació de Transportistes i el responsable d'una d'aquestes plataformes. Que vos semblen, que en penseu d'aquests arguments? Que hay que adaptarse, como decía Teniu Pau. Tanta xerrada que no sé qui comença. Está claro. Venga, Benjamí. Tota resistència és fútil. Si una cosa se pot fer en digital, si la teva feina està afectada pel món digital, és qüestió de temps que t'arruïni si no t'hi adaptes. I posar-s'hi en contra, queixar-se, tot això no serveix de res. Un s'hi ha d'adaptar i també l'administració ha de tractar els negocis nous que sorgeixen d'una forma similar a com tracta els anteriors i poder de revisar els anteriors. Per exemple, els taxistes, fa qüestió d'un any i busques, vaig escriure al diari Ara que potser els haurien de rescatar. Si els hi han demanat, igual que han rescatat bancs, si els hi van demanar molts adobbers per una llicència i resulta que l'economia passa cap a un altre tipus de manera de transportar-se la gent, el que possiblement s'ha de fer és rescatar-los i dir-los que els jocs ara són uns altres, perquè no els aturarem, però és que amb els cotxes tampoc aturarem que els acabin conduint robots, o que els cotxes ells mateixos siguin robots i que no facin falta que els duguin persones. La qual cosa el que hem de fer és adaptar-nos-hi i també anar molt alerta en no deixar que se concentrin aquests intermediaris, que no se concentrin en llocs massa grans, perquè això està passant. Fa 10 anys tots escrivíem a internet, els que van començar a internet, tenim els nostres blogs, tenim les nostres paradetes, i avui en dia aquestes paradetes, si no escrius en el Facebook o no escrius en el Twitter, no te llegeix ningú. Tots estem concentrats en els mateixos carrers i estem perdent molta diversitat a l'hora d'obrir aquests negocis. Vull dir que d'aquí a 5 anys no podràs obrir una paradeta si no ho fas al Facebook, perquè si no no te veurà ningú. I aquest és un perill pel qual sí que hauríem de treballar. Tomeu, com has vist la resposta que donava Jaume Sunyol quan jo li demanava que hi ha sectors que els acusen, per exemple, plataformes com la seva, de competència deslleial? Nosaltres farem una declaració de principis. La declaració de principis és que no se tracta de prohibir o no se tracta de demonitzar qualsevol iniciativa que surti des de les noves tecnologies. Vull dir, cadascú pot fer el que vol i en aquest món, afortunadament, existeix aquesta llibertat. Llibertat de canvi, llibertat de comerç. Estem parlant simplement de jugar amb les mateixes armes. O sigui, si un senyor, per vendre qualque cosa, que aquest senyor al final està venent un servici, vull dir, està tenint un guany damunt d'això, no hi ha un intercanvi. No és aquest senyor, en el cas d'esmenjar, jo te convido a dinar que nostre i tu m'adus el material, me compres les tomàtiques i me compres l'espai i me compres tal. No, estem parlant que jo te faig un servei i que cop per això. Això és competència deslleial perquè els altres que estem a l'altre costat, resulta que entre altres coses tenim una assegurada de responsabilitat civil. Resulta que si un senyor d'intoxicam m'ho faran en band. Per tant, no estem jugant amb les mateixes armes. Qui és qui va protestar el dia en aquestes persones que tenen, donen menjar, donen sopar a casa seva, a canvi, com dic, d'un tiquet, un tiquet perquè no n'hi ha, a canvi d'un dos més. A on van a protestar si la cosa no surt bé? Els restauradors, quan veiem que un restaurador té llogat qualcú dues hores i li fa fer feina 8, tenim vergonya d'aquest que fa això. Però aquell que els té llogat totes les hores que toca i veu que aquests poden fer feina sense estar llogats ni pagar, també mos indigna. I del director general mos haurem d'adaptar també, com d'en Pau. I ja he dit antes, la transició, fins del director general, el millor s'haurà de rescatar. Hem de ser conscients que el que volem és desfigurar una indústria tradicional. I després duim els lots a les camps perquè vegin que els pollastres tenen plomes. Han de ser coherents al nostre discurs. Si és d'alta baix, tot canviat, tot seguim d'alta baix. Aquest senyor que ha xerrat antes no ha nombrat, o jo, potser ja per la meva edat puc tornar pel sort, no ha nombrat ni un segon, si les companyies asseguradores accepten que un cotxe que és d'en Raquel el pugui manar amb Benjamín. I no ha nombrat ni un segon que si té un accident i afecta tercers, qui és el responsable del vehicle? Es que el manava o es que l'ha llogat? El qual, a què anem? El mateix que xerram aquí de regular el lloguer vacacional. Aquestes coses, si no estan regulades, en el país on s'afecta, malament sigui tot Europa, i nosaltres som balears, i aquest estat espanyol, primer s'ha de regular per després poder entrar d'aquesta manera. Per què fas? Que moren els altres. I després s'atur, no seran 75.000, seran 125.000. I jo no vendré aquí plorar. Dos aspectes molt ràpids. Primer, com a ciutadà, m'interessa, és a dir, tens opcions. Per tant, al final el ciutadà decidirà. Dos, em preocupa molt quan comentàvem això de rescatar taxistes o rescatar altres que no se modernitzen.
I aquí jo abans jo dic que no podem negar-nos a l'evidència que això és la modernitat, la realitat d'avui en dia, però realment l'administració haurà de fer l'esforç de millorar la competitivitat, perquè jo nego com a ciutadà haver de pagar la modernització d'alguns d'aquestes persones que no s'adapten. Per tant, aquí l'administració també serà responsable. Un, de facilitar aquesta competitivitat, de modernitzar, i dos, jo crec que ha de regular alguna cosa. No molt, però alguna cosa sí. Què és modern? Què és modern? El tipus de negoci? Els cotxos que lloguen aquesta empresa que ha xerrat, que els cotxos són del 2009, del 2008, del 95 o del 2005. Hi ha tot tipus de vehicles, eh? Bé, no, no. Però com són els cotxos que se lloguen als centres de lloguers actualment, aquests que paguen imposts? Doncs cotxos que tenen un any, dos anys, tres anys, no cotxos de 10 anys. La modernitat és també la seguretat de les persones. Però és que el ciutadà triarà si el servei és dolent. El mateix que els refugiats haurien de tractar l'ordinament i perquè no són capaços de dir-se molt no ho feien. No mesclis això. Alerta amb els clars. La pregunta que, o el debat seria si aquest nou model econòmic pot, d'alguna manera, i Pau, ja te demana tu ja per concloure, si pot contribuir a fomentar la recuperació econòmica o, per altra banda, pot danyar el teixit empresarial tradicional. Si haguessis de donar una resposta ràpida, què diries? Ho revoluciona tot. El creixement econòmic ja no se midirà com se medeix actualment. És a dir, ho revoluciona tot. Estem en un moment que, com molt bé ha dit en Jaume, és de transició. I aquesta transició no significa que anem a una cosa pitjor, sinó a una cosa diferent. I el petit comerç se pot beneficiar i se beneficiarà d'aquesta revolució. Aquesta desintermediació i intermediació també beneficia en el petit comerç. De fet, jo crec que el revoluciona. El que passa és que l'administració, és cert, que s'ha d'intentar adelantar a un canvi que ja està aquí. Ja per concloure, Tomeu, molt breument perquè ja a moda de final d'aquest debat. Tomeu. Sí, repeteix el que he dit antes, no se trata de posar entrebancs perquè els nous sistemes d'arribar al públic, els nous sistemes d'arribar a la gent se desenvolupin i que tinguin, a més tenen acceptació, vull dir, hi ha gent que ho emplea i, per supost, que s'ha de donar aquest servei. Però sempre que hi hagi una contraprestació per un servei, sempre que hi hagi un guany econòmic, ha d'haver una regulació. Benjamí. No se poden posar portes a fora vila, la revolució és imparable i des de l'administració tampoc se pot tenir tractes diferents. S'ha de tractar absolutament a tothom igual per no perjudicar a ningú ni afavorir uns altres. Benjamí Villoslada, Pau Montserrat, Tomeu Mas, moltes gràcies per haver passat per dues voltes. Que passeu un bon dia.